Montaverner va a congregar el diumenge 20 d'agost la nit de les paelles, que sempre és un acte molt esperat per als veïns del poble, ja que és motiu d'alegria i germanor. Esta és una de les activitats incloses a la programació festiva que més gent acull, tractant-se d'un dels actes més multitudinaris d'agost. A l'esplanada de l'Auditori Municipal Lluís Peiró es van reunir comparses, quadrilles d'amics i familiars que disfrutarien d'este plat típic valencià i de l'actuació de l'Orquestra Titanic. Enguany tinguem una orquestra, n'hi ha molt d'ambient, la paella està molt bona, s'ajunten comparses i grups d'amics, famílies, en xiquets, està molt bé. Les paelles es van cuinar al pàrquing del recinte i van estar elaborades exclusivament amb foguers de butà en tractar-se d'una àrea enquitranada. Aquesta cita gastronòmica va ser la millor oportunitat per als veïns i veïnes de posar en pràctica totes les seues habilitats culinàries. Això sí, els ingredients per excel·lència d'aquesta vetllada van ser l'humor i les ganes de festa de tots els participants. Estem així en el comboi este de les comparses, que això és un comboi perquè s'ha doble de gent i així estem gaudint tots, perquè clar, això és espectacular, fem un espai allò tan impressionant i en els pobles tot és gaudir de la festa i això és el que toca. Heu de vindre a Montaverner a disfrutar de tot això, perquè això són les festes de Montaverner. La paella està espectacular, això està... Jo què he de dir? Si l'ha fet amb vosaltres, què han de dir? Està espectacular, la millor de Montaverner. Després que diguin el que vulguin els altres, perquè estan tots criticant-la, però vosaltres millors, com sempre. Elaborar una paella no és cosa fàcil, però resulta molt més senzill si és a Montaverner, un poble acollidor on caben tots. M'ha acoplat a una comparsa, m'ha acoplat a la gent que n'hi ha en aquest poble, estic en tota la gent que n'hi ha en el poble i estic involucrat en moltes coses d'ací de Montaverner, de boieria i de tots els puestos, i disfrute esta gent en companyia de tots els meus companys. Si mirem el caldero no quedarà molt, imagina que quan m'encante ahir no queda res. Bueno, sí que està, espectacular. La gent de Montaverner que n'hi ha involucrant la festa, un gran aplauso perquè això és molta involucració per molta gent i això és... La festa de Montaverner és molt espectacular i estem disfrutant tota la setmana que ve i anem a poquet augmentant el ritme de festa. Espectacular. L'acte de les paelles és sempre un dels més multitudinaris perquè tota la gent de Montaverner ix al carrer, tant xiquets com majors. Una nit de paelles que molts veïns associen amb l'inici de les festes, on els propers dies gaudiran de tot tipus d'actes culturals, religiosos i lúdics. La festa de les paelles va continuar fins a altes hores de la matinada, una nit que va envair l'ambient amb l'olor i el fum d'aquest plat tradicional i que va congregar a totes les generacions de Montaverner per a sopar en un ambient d'alegria, celebració i germanor.